Canviem d'assumpte. L'advocat valencià triomfa en el mercat europeu per ser un producte de qualitat, de proximitat i sostenible. Els agricultors han celebrat una jornada per a demanar als consumidors que trien l'advocat de la Comunitat Valenciana i reivindicar un segell de qualitat. Agricultors i cuiners s'han unit avui ací a la Marina de València en esta jornada reivindicativa i festiva per a posar en valor l'alvocat valencià. L'alvocat és un superaliment que s'ha posat de moda i molts productors valencians estan apostant per este cultiu com a alternativa a altres fruites que són més rendibles. A la Comunitat Valenciana se cultiven unes 2.800 hectàrees d'alvocat que produeixen unes 6.000 tones a l'any. Els productors asseguren que l'alvocat valencià està guanyant protagonisme al mercat europeu pel seu valor afegit des del punt de vista de la proximitat, la sostenibilitat i la seguretat alimentària. I per això demanen als distribuïdors, als comercialitzadors i als clients que aposten per l'advocat Comunitat Valenciana i no per l'importat de tercers països. M'agradaria que tots els consumidors valencians se fijaren en l'origen, quan vagin als lineals de grans superfícies, d'on és l'origen. I a més és molt fàcil de distinguir. La distingura és la frescura, la textura de la pell, i a més pensar que un producte que se'l poden consumir a la setmana i l'altre producte que ve de països tercers com a mínim té 40 dies de viatge. El cas valencià és el quizà el més equilibrat en el medi ambient, és l'aguacate de més proximitat per als consumidors de tota Europa.